de les cotilles i els enagors a les calces i sostenidors actuals. Es tracta d'intimitats, la roba interior del segle XIX al XXI, la nova exposició inaugurada al Museu de Granollers. La mostra retrata l'evolució de la societat europea, des de l'època en què la intimitat s'amagava sota capes i capes de roba, fins a l'actualitat, en què s'allibera i s'incorpora el culte al cos. L'exposició és una iniciativa de la Diputació de Barcelona i el Museu de Badalona. Les peces en si són interessants, evidentment, perquè hi ha, hi ha alguns sostenidors molt curiosos, hi ha peces que els que són més grans els recordaran com anàvem de més joves, però sobretot el que és molt important és un discurs que supera amb molt el que és estrictament el tema de la roba interior. D'aquesta manera, Intimitats es contextualitza amb textos, fotografies i vídeos. L'exposició s'estructura en sis etapes històriques i se centra sobretot en les peces quotidianes femenines més representatives de la societat i dels seus criteris morals. Per exemple, la roba interior en relació a les repressions que les persones hem anat patint al llarg de la història, el tema del classisme, no? com els rics podien anar d'un de pobres d'un altre, el patiment tremendo, se n'ha parlat també durant la presentació, el patiment terrible que representava la cotilla, que encara avui el mot estar cotillat és una cosa negativa, és una cosa que no es pot moure. Com això tenia fins i tot conseqüències per la salut de les dones que portaven les cotilles, que de vegades els podia arribar a provocar fins i tot avortaments. Intimitats oferirà tres visites guiades durant els propers mesos. La mostra es podrà visitar fins al 10 de gener.